Per la meva part, des de la regidoria de Sanitat i Consum, volen donar la nora bona als organitzadors per la bona feina. Des del servei de mercats, que és un servei que es caracteritza pel seu dinamisme, estem donant prioritat i assignar els recursos que estan a la nostra disposició en aquelles activitats que s'han caracteritzat per una millora de la qualitat constant. En aquest cas, tenim qualque fira ocasional que realment en guanyen funcionant molt bé, com pugui ser la fira de Llongues d'espilari o la fira d'Escaragol, de, i en aquest cas, en el mes d'agost, doncs, tots podran gaudir de la fira, la fira Rendemà. Aquesta fira es caracteritza per aportar un valor afegit a la nostra ciutat, és modèlica en quant a la seva organització, en quant a la qualitat de l'oferta que ens proporcionarà des del divendres 5 d'agost fins a aquest diumenge i es caracteritza per aquell per reprendre i tornar a reviure, ens torna a dur en estens, dels oficis artesans de de vora la mà. Constarà de 52 casetes de les quals 6 faran demostració d'oficis antics. No? Per exemple, hi haurà una destinada a xarxes, eh, etc. I n'hi haurà d'altres doncs, més novedoses, no? sempre vinculades a lo que és la mà. L'organització d'aquesta fira eh, corre càrrec de l'Ajuntament, concretament de la nostra regidoria, amb el suport d'unes quantes més. I eh, aquí disposam avui de la presència d'Antoni Perpanyà, de l'entitat Sant Bat, de Natxisca Amangual, de l'Associació Picarol Dones de Bauxa, i no són presents, però sí que en tenen una activitat molt destacada a la fira, l'Associació Juvenil Esportiva d'Esmolinar Silleta. Mm, vull remarcar que des d'aquestes associacions s'està fent molt bona feina dins el teixit social del Molinà. Tant amb activitats solidàries de, de cuina que s'estan fent per persones amb escassos recursos, també en connexió amb les entitats i associacions veïnals de la zona i realment consideram que la fira és modèlica en totes aquestes vessants. Per l'aportació dels artesans i artesanes que hi participaran, per el tipus de continguts i d'activitats que es duran a terme aquests dies, però també per la bona feina que fan les entitats i associacions vinculades al llarg de tot l'any. El divendres que caracteritza en guany principalment per el correfoc, cor Bé, més que el és un espectacle visual dins la plaia de Sereneta. I en guany bueno, serà estrenxerant de 80 dimonis i una botucada de, de més 40 músics, és dir... Uh, retornarà serenata el dissabte la clàssica la trobada de pintors uh, llavors durant els dies llavors hi ha una nit de baneres i en què va llavors hi ha una, una verbena i el diumenge ja és la clàssica sobre per nosaltres um, sobre la balança fira dels pambolis, la recuperació d'aquests panbolis tradicionals d'un temps que se feien que havien desaparegut, com el, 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 principalment els principalment els de Sarangada i els de, el de, el de Bacallà. En aquell que me me'n record que la primera fira ningú el demanava, que tothom demanava formatge i cuixot, i ara són els primers que, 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 que se'n van, són aquests, són els de... I el de més forma part, hi ha el mercat de Sars, la trobada, però aquí no és així que pots explicar més de que és, que és el mercat de, de Sars, la trobada de la produtora, la fira marinera, perquè, diguéssim, dins la fira hi ha, hi ha els artesans, hi ha la part marinera, hi ha la part de Sars, hi ha la fira d'Espanboli, i llavors s'escava tot amb una ballada popular, amb una, amb una mostra de ball i una ballada popular. Això, diguéssim, és es programa que això neixen de les entitats, que aquestes entitats eh, durant tots els anys molt dinamitzades, s'ha fet de la gent del barri, Molinà ens està queient quan va canviar de fisonomia, han d'entrar gent d'un altre tipus de gent, i la gent del Molinà mos trobaven que de que feia, els nostres bars s'aquí envien, ja no podem anar, anar al bar a Can Pep perquè l'han tornat un bar d'aquests molins i això, i la fira durant tots els mos molt molt servei per veure morts, per fer pauses, per trobar morts. És un, és un vehicle de... I ara, darrerament, un dels objectius que era les nostres tradicions, recuperar, o sigui, mantenir el barri, el barri dins del que sempre havia estat, ara ja fa més força mai perquè es m'ha donat dos darrers anys on aquesta gent l'integrava una mica el que és el barri o el Molinar que coneixem, mort desapareix. Que també som el que fem durant tots els anys, a part de la que ets Fira, que també ens serveix, és doncs, eh, col·laborar amb els serveis socials de litoral i, eh, per exemple, els dilluns de matí, cada dilluns repartim aliments entre unes 40 famílies, 20 i escaig o 40, llavors també tenim un ropero, eh, un taller de costura perquè se puguin arreglar la roba, i bueno, també en tenim un de password que, que també agrada molt i llavors és un taller de cuina econòmica eh, que també és per tenir de serveis socials eh, que empleem les cuines de l'escola de d'esmolinar i eh, Faim una cuina econòmica que eh, els, els aliments que nosaltres repartim els ensenyem a la gent com cuinar-los perquè no sigui una cosa molt repetitiva, de que si te donen una llauna de... de o un paquet de, de ciurons, pues que puguis fer-lo de diferents maneres, que no només haguis de menjar ciurons bollits. I procuram que amb un dos euros pues, puguis sortir un primer plat, un segon i un postre o un plat més consistent i un postre. I, clar, eh, això pues, està agradant moltíssim a la gent perquè m'ho eh, bueno, havíem adonat que hi ha molta de gent que no sabia com el que feien les nostres predines, que era aprofitar tot. El eh, que, que havia quedat d'un dia ho reciclaven d'una altra manera i ho posaven d'una altra forma perquè pareix que és un altre plat. I això s'havia perdut molt. La eh, gent eh, que venia a nosaltres es que això ja m'ho havien donar la setmana passada i, i han de tornar a menjar el mateix. I, claro, te donen un que era vací i el pot fer de 50.000 maneres, no hi importa si sigui el mateix, el mateix, plat igual. I aquest, aquest taller, pues, la veritat és es que a part de que nosaltres hi disfrutem, <laughs> pues és un dels tallers que ens agrada més eh, perquè la gent està molt contenta d'aquest taller. I a part d'això, pues, també, claro, com vos heu suposat, pues, organitzant tot el que és esbar, tot el que és eh, i procurant cada dia Pues, fer un menjar en el bar eh, adequat en seu so, so públic que ve. Per exemple, els divendres, que és el dia dels dimonis i dels concerts joves i tot això que ho organitzen els joves, doncs pues, fem el que toca. Perritos, hamburgueses, pepitos i, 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 bueno, i sobrassada, i jo sé. I fem aquestes coses. Llavors, si dissabte, com que és més cultural, que diguéssim, pues fem el que són els frits mallorquins, tant és mariner com és normal i després faim que la, ma, la mallorquina, que això també doncs, cada any està agradant més a sa gent. Faim degustació. no faim un plat gros perquè si no es puja molt de preu per donar una reacció. I el que faim és més bé tip degustació perquè la gent torni a menjar els plats antics que eh, sabien com ha perdut, sobretot. Sa, és es que la mala mallorquina, aquesta és un poc difícil de trobar i, i, i nosaltres en anàvem. Després també el que tenim és la sobrassada frita, que també antigament pues, doncs, era un plat molt tradicional i ara també s'ha com, com ha perdut una miqueta. I després, es diumenge, pues, doncs, eh, feim els pambolis, que també, com ha explicat en Toni, pues, doncs, són uns pambolis fets en, en producte tot nostre, perquè anàvem al Moscú i en Aposta. Al moscou i en Aposta anem a, a cercar-lo directament d'allà on el sembren, els dijous, normalment. Són tomàtiques en pla bones eh, i procuram donar pues, que sigui es gust aquest antic de que trobes aquella tomàtica que dius, ai, oh, que bona que és. Que un pa amb oli, si té un bon oli i una bona tomàtica, no necessita res més. Després nosaltres ja la tornem en pla perquè sigui més vistós i més guapo, com per exemple en el de cuixot i posàvem filla, filles, un mitja filla, en els de formatge hi posàvem un brotat de rem, en els de Nanyada hi posàvem un provocoent, en els de baquellà hi posàvem fonoi marí, a un altres hi posàvem tapres i anàvem més o menys cada un posant-li un companatge que hi pegui bé en el que es fa amb oli. A fi que es pla quedi més vistós, tampoc no ens volen quedar traçats amb això de la nova cocina, també volem donar-li estoc aquest d'un poquet de glamur, com li diuen. I, bé, bueno, no rebem cap tipus de subvenció econòmica, sí que les entitats ens apoien moltíssim, en tot el que és el papeleo, perquè avui en dia, doncs, pues, clar, tot està molt controlat i molt així, i nosaltres som negats per això i ells ens ho faciliten. La veritat és que tot, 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 des del primer permís en el, en el darrer i ens ajuden en tot el que necessitem i si necessitem qualsevol cosa ens diuen on hem d'anar per poder-ho aconseguir. Això també ens dona una gran ajuda. I i després, doncs, pues, clar, tot el que demanam a la gent, que com a mínim vengui a menjar, perquè tot el que són, totes les actuacions i tot, pues, eh, uh, s'atreuen des d'obbes des del bar. Els que venen ja els deim que si no hi ha d'obbes no cobraran, perquè és es que si no no tenim medis, a l'associació no fem res com per tenir d'obbes i per després pagar eh, uh, a la gent. Uh, també el que, lo que volia dir era que eh, diumenge fèiem una tòmbola i està tota eh, muntada amb objectes que ens han anat donant tots els comerços d'esmolinar, de palma i d'en Rabassa i de més en fora, perquè tothom ens va duent coses que ens coneix tots els amics demanen les tendes de devora, els que no pot donar una cosa especial mos dona un vale, com pot ser un, un dinar per dues persones, unes canyes amb unes tapes, la peluqueria un tall de cabells i un tot, el mecànic un descompte, la benzinera val és per, per fer net el cotxe i, i anem replegant de per tot, de per tot i en el nostre objectiu és arribar en els 900 les 900 papeletes. I per ara ja estem bastant a prop. Els abanem un euro i cada objecte pues, du l'etiqueta de, del comerç que ens ho, ha, que mos ho ha donat. I és una forma de també recaudar uns dobbers perquè ens ajudin a muntar pues, tota la infraestructura i tot el que necessitem per la fira, perquè en el final les factures bé, cadascú sap el que, el que val i el que vull ja. Però per ara no ens podem queixar perquè tota la gent és conscient, hi ha molta de gent que ve tres dies eh, a fer ja estones bar i per ajudar-nos i per apoiar-nos a la fira i la veritat és que estem molt contents perquè sense la gent que ens apoia no ho podríem, no dur a terme i ens apoia moltíssima de gent. Aquest cap de setmana se posa, jo diria, seguint de final, no? a un any de feina. És una activitat que realment aglutina a la societat civil, de, des de particulars com a entitats, associacions. La nova edició és, és prova de l'èxit de la bona feina que s'està fent i insistes que una fira eh, que no té dotació econòmica, més enllà de del que les associacions han pogut rescabalar entre el que serà el bar d'aquests dies i el que comerços de la zona han pogut aportar per aquesta tòmbola que s'ha comentat abans. Crec que, que és un, val la pena donar-se bona i convidar a tota la societat a que participi d'aquesta fira que s'ha seran tres dies que, que se podrà gaudir i de vora sa plaia, que més volem, no? Així que moltíssimes gràcies.